Des que em vaig enterar que hi hauria una pel·lícula de Frozen 2 porto literalment tot l'any intentant evitar spoilers o cap mena de pista que em pugui dir de què va la segona pel·lícula. I bé, una mica abans de que s'estrenés, comença a omplir-se tot Twitter i tot internet, bàsicament, de coses sobre Frozen i pistes de Frozen i teories sobre Frozen i escenes inèdites de Frozen. I estic farta, però fartíssima d'evitar spoilers i menjar-me'ls després gratis. La gent diu, ai, pues la Elsa va con el pelo suelto, que m'és igual, esnifacortines, no vull saber res, vull anar al cine i tindre la sorpresa, que per això porto 336 dies comptats evitant enterar-me de res. M'entens? Ara els astres s'han alineat perquè m'enteri de tot de cop i que el meu esforç no hagi servit de res. Sí que m'ha costat molt evitar spoilers durant tot l'any perquè doncs la gent s'emociona massa i parla massa i fa masses teories i et cola masses coses, però òbviament doncs no és tan dramatitzat com ho he pintat. Un cop aclarat això, seguim amb el vídeo. Gràcies. Moltes gràcies, televisió, que cada cop que surt l'anunci del tràiler m'he de posar com un nen petit la, perquè no vull enterar-me de res. I la gent em mira amb una cara estranya, cosa que és normal. Jo també ho faria, la veritat. Soc bastant estranya. És el que hi ha. Però, ui, ara els artistes s'han alineat perquè m'enteri de tot de cop, perquè a ells els dóna la gana. No, espera, he dit artistes, merda. Quin gràcies més de pija m'ha sortit, l'accent. Gràcies, mare meva, mare meva, mare meva.